Si vols descobrir la bola del drac, has de ser intrèpid i amb nosaltres viatjar. Hauràs de lluitar, la bola del drac és un gran misteri que pots revelar. Cap al món d'Enxís, un país encantat, anirem sense parar, sempre cap avant. En moltes coses noves ens podrem transformar, volarem per l'espai amb un núvol sideral. L'aventura comença, anem a buscar-la, anem, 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 per mar i per muntanyes i per tot l'univers. Intentarem trobar les 7 boles d'un drac i al final segur les boles del drac seran nostres. Intentem-ho sense cap por, units a Goku, no hi ha perill, sempre avant hi ha molt de valor, s'obrin fronteres noves, s'arriba molt millor. 1, 2, 3, si vols descobrir la bola del drac, has de ser intrèpid i amb nosaltres viatjar. No es pot escapar, la bola del drac serà per a nosaltres si allarguem la mà. Cap al món d'Enxís, un país encantat, anirem